Aquest estiu Andorra comença una història en blanc, en què a cada pas hi ha sorpreses per descobrir. I a cada gir, llocs per gaudir, on veuràs que allò impossible es torna realitat. Amb Escalada, l'espectacle gratuït del Cirque du Soleil creat especialment per Andorra. Andorra, el país dels Pirineus.